El districte de Sarrià-Sant Gervasi compta amb un nou centre d'atenció primària, situat a la Via Augusta. Substitueix l'antic CAP del carrer Bonaplata, que ja s'havia quedat obsolet. L'equipament cobreix una àrea de més de 45.000 habitants i està gestionat per l'entitat base associativa Sarrià-Vallplaça. Això va començar ja fa uns anys, el fet que els professionals s'agrupin, muntin una associació per gestionar ells els centres. Jo crec que això crea un canvi extraordinari perquè ho senten molt més seu. Per nosaltres doncs és un gir copernicà, no? Això és un altre món. Hi ha elements de millora, hi ha elements de potenciació, fonamentalment, per exemple, en el tema del malalt crònic complex, amb l'atenció domiciliària. A més del CAP, el nou edifici també compta amb un centre de salut mental d'adults i un altre per a infants i joves. Avui en dia els problemes de salut mental arriben a pràcticament al 20-25% de la població. Molts d'aquests problemes són menors, són problemes de tipus comú, que sovint són atesos per l'atenció primària de salut, però que molt sovint també degeneren en situacions que requereixen una intervenció especialitzada. El conjunt dels equipaments ocupa una superfície de més de 4.000 metres quadrats i ha representat una inversió de prop de 10 milions d'euros.